Va passant el temps i el que no acabo de dur bé és trobar-me'l per casa vestit. Cada cop que entro a casa em trobo una tieta. El meu marit transvestit, vestit de la manera més estranya. Sovint penso que el millor que podria passar és que es morís. Sí, mort. Que fort, pensar això. Però mira, m'allibera, tu. Ningú sabria el que ha passat. S'emportaria el secret a la tomba. Tu tens una evolució, aquella bola de neu va rodant, va baixant, i dius, jo ja no puc més, ja no puc estar pendent de quan em quedo sol a casa, i llavors em vesteixo, però he d'estar amb una orella posada, que altre pla no senti l'ascensor, perquè no s'obri la porta, perquè no arribin els meus fills, perquè no arribi la dona, perquè no entri la sogra, i em trobi allí convertida en Ava Gardner. Com va sorgir la idea, com d'on ha sortit tot això perquè em prenguessis aquest projecte i ja que hagi acabat amb aquest documental molt bo, que jo ja l'he vist? Doncs una mica el per què i quin és el motiu d'aquest documental. Jo encara m'estic reformulant les mateixes respostes. Passa que la pràctica del crossdressing és una pràctica que es vertebra i s'estructura molt en funció del secret, d'aquell secret públic, allò que tothom sap però que no s'hauria de saber. Quan parlem de crossdressing, no, de travestisme, parlem de persones que presenten i representen socialment, no, de cara a un públic, el seu cos i el gènere, en funció de diferents espais i moments que habiten. És a dir, quan parlem del crossdressing, parlem. Cada una de les persones és una experiència singular, no? Però per intentar donar una mica de consistència a aquesta explicació, quan parlem de crossdressing pot ser des de persones que duen molta part de la seva vida, doncs vestint-se com a dones i sentint-se dones en espais i en moments concrets de la seva vida, és a dir, hi ha una coexistència de l'experiència del gènere entre el gènere femení i el gènere masculí en funció de quins són els llocs que es presenten i sovint coincideix, que és homes, heterosexuals, molta gent, o sigui, d'una gran diversitat de circumstàncies familiars i de situacions socials, o sigui, de professions i de classe socioeconòmica, que des de petites s'han llegit, han estat llegides o s'han identificat com a persones homes heterosexuals i que en el seu espai privat i íntim poden vestir-se com a dones i es senten dones, no? Aquesta experiència del sentir-se dona, igual que el sentir-se home, es va elaborant. Llavors hi ha des de persones que viuen aquesta experiència fluida del gènere a persones que diuen, no, mira, jo és que des de petita o hi ha un moment clau, no?, la meva vida que he començat a sentir-me dona, però no vull als 65 anys, als 70, no vull rompre'm tot de vagons que porto a l'esquena, no?, de la família, de professió, d'una classe social, d'un estatus moral i econòmic i fins i tot un capital cultural i sexual, no, que no vull deixar i, per tant, continuo vivint aquesta part amagada, però jo sempre m'he sentit una dona, o hi ha d'altres persones que diuen no, doncs jo als 70 anys, o als 30, o als 18, doncs decideixo fer un trencament amb aquesta continuïtat amb què se m'ha llegit com a home i presentar-me com a dona ja de manera persistent, no? I per tant com a dona trans, no? Llavors, passa que el crossdressing en concret és una pràctica, quan em preguntaves el motiu, és una pràctica que es vertebra molt a través d'aquest secret. Tot, les modificacions corporals, la forma de desplaçament, la forma d'administració de l'economia, la forma d'administració de les comunicacions, tot es vertebra en funció d'aquest secret. Llavors, jo, partint d'això, va haver-hi un moment, l'any 2012, de fet, entro al club per primer cop, al Club Enfam, amb la voluntat, que és un club de Barcelona, amb la voluntat de fer una tesi doctoral. Jo partia d'una tesina de màster que estava fent investigació sobre performance de masculinitat, sobre la performance drag king, però en una xerrada que es diu Travesti en primera persona conec que dues de les membres d'Enfem, la Sofia, que n'ha estat la presidenta durant 10 anys, i la Judit, i els hi plantejo, ostres, bueno, clar, que em sorprèn com venint dels feminismes, venint dels transfeminismes, estava coneixent una experiència o tot un sector de població que tenia una pràctica de la qual en tenia zero coneixement i em va sorprendre. Llavors, vaig tenir la intuïció que ens podia donar
forces llums polítiques i estratègiques per encarar la pràctica i vaig tenir més ganes de conèixer-ho. Llavors, una de les conclusions de la meva tesi, després de 3 anys, no?, d'estar amb elles al club i doncs, anar seguint les seves vides, és, bueno, una de les conclusions, no és una gran conclusió, però una de les coses de les que me'n dono compte és de com aquest secret, per molt que ajudi a donar matisos d'espais de llibertat, és precisament una de les bases a partir de les que es construeix la transfòbia, la discriminació per raó d'identitat de gènere o expressió de gènere. Llavors, clar, en el primer moment em dic, ostres, a part d'una tesi doctoral amb paraules postmodernes que poca gent entén o que no és agradable de llegir per tothom, com explicar això per, amb un llenguatge popular que realment tothom entengui, no? Llavors em surt la idea de començar a gravar, però clar, evidentment, tot, amb tota l'estona previ consentiment de la gent, òbviament. Llavors, clar, perdó, la primera pregunta que em ve al cap és una pregunta una mica òbvia, que és com puc gravar entorn al secret sense desvetllar-les a elles? Però clar, immediatament és, bueno, desvetllar-les a elles. En tot cas, hauré de preguntar si volen ser desvetllades, no? I en tot cas, si revelo el secret, perquè també elles volen, revelant el secret estic alterant el sentit mateix de la pràctica? És a dir, em ve una pregunta purament filosòfica i antropològica al cap. Estic jo mateix amb la meva acció de gravar, alterant el sentit mateix de la pràctica, ja no co-construint un context i allò que es diu amb els audiovisuals, sinó si estic rompent l'estructura mateixa de la pràctica. Però en el moment que elles em diuen, Alba, això és necessari, és pedagògic, és important, estem explicant les nostres vides, és el primer cop que explicarem les nostres vides en públic, en aquest moment em convenço i el perquè d'aquest documental és per treure a la llum unes experiències de vida, o sigui, viure, ja veus que sóc de preguntes, clar, de respostes fins que arribo al quid de la qüestió, passa que viure aquesta situació que és vertiginosa en el nostre sistema de gènere genera patiment. Llavors, per mi aquest documental és una cooperació, una sororitat en anar trencant mica en mica aquesta inflexibilitat i rigidesa moral de la nostra societat entorn als gèneres, és posar sobre la taula la gran complexitat dels matisos i d'experiències entorn al gènere, i és un documental que parla en paraules pedagògiques, que s'han tret totes les paraules postmodernes i que si s'han tractat es tracten com això del passing, de la performance, es tracten totalment amb ironia i joc perquè s'entengui. No? No dubto que ajudarà molt a trencar moltes barreres típiques del gènere, perquè, com dic, ja l'he pogut veure i és un documental molt, molt explicat, molt proper i molt de persones, no? I a vegades és el que ens cal, no? La societat, veure les persones i bueno. Bàsicament, així en paraules, com diries que què és i quina és la importància d'en Fem, no? Perquè al final és com un fenomen bastant únic, no? Així ens ha potser portat a aquest nivell. Què qualificaries d'en Fem? Què porta o a nivell social o per les persones directament que hi van? Jo crec, ja no per mi, sinó el que he escoltat durant aquests anys, que és per les persones amb fam, no?, a la catalana, en Fem m'atreviria a dir que és una experiència única a nivell internacional per la... O sigui, és una experiència única a nivell internacional perquè parteix d'un lloc i està arribant cap a nous llocs, i el cap on està arribant, més enllà de partir d'una experiència de cercar un espai compartit on viure aquest secret, el que diu la Sofia a la pel·lícula, que és en Fam és un armari de 120 metres quadrats. En Fam és per algunes un armari de 120 metres quadrats, però en Fam en aquests anys el que l'ha fet única és que com s'ha evolucionat cap a un procés de politització molt, molt, molt interessant i que les ha permeat a totes, independentment de la seva classe social, del seu color polític i de la seva situació familiar. Llavors passa que a nivell internacional, així com hi ha tota una xarxa de persones que practiquen el crossdressing a nivell internacional, de persones travestis, no?, sobretot més a Llatinoamèrica, malgrat que hi ha una xarxa de milers i milers i milers de persones, m'atreviria a dir, i aquí a Catalunya m'atreviria a dir que són centenars,
no? Malgrat aquesta xarxa, sí que es coneix que hi ha experiències, com és a Manhattan, a New York, d'un local de la Crossdresser International Association, perdoneu la pronunciació, un local a Mèxic, vinculat a un grup més de terapeutes que es diu Crisàlida, i sabem, a Argentina, a Buenos Aires, hi ha d'altres, a França, sabem que hi ha d'altres espais de trobada. Però com a locals consolidats a Manx, són de Manx, són aquests tres. Però em fa més l'única experiència que conec a nivell internacional que ha fet aquest procés de politització, una, d'apropament al col·lectiu trans i de lluita per la despatologització de la transsexualitat i també per l'obtenció, que ara s'està començant, dels propis drets de persones que es travesteixen. Amb això, què vull dir? Hi ha un moment, sobretot que és l'any 2012, que coincideix amb la meva entrada, però es coincideixen una sèrie de factors, quan, o sigui, que quan parlo d'aquest procés de politització, crec que el punt d'inflexió bastant és l'any 2012. Encara que, evidentment, els punts d'inflexió s'expliquen a través de circumstàncies més complexes. Però un és que moltes de les persones venen d'experiències vitals en què, mica en mica, s'han anat empoderant en aquest ser dona, no? O en aquest viure la fluïdesa del gènere, i moltes han començat a explicar-ho a la família, a desvetllar aquest secret a la família, o a presentar-se en els seus entorns públics i socials com a persona que es travesteix. Llavors, primera, aquesta primera sortida a l'armari, després d'una consolidació d'un procés de que com a grup hi ha hagut un procés d'acompanyament, d'empoderament col·lectiu i de recolzament mutu que les ha fet tenir la força per sortir a la llum. D'altra banda, l'any 2012 en concret, en ple, que s'havien cogut totes les campanyes de despatologització, stop, patologització de transsexualitat a nivell internacional, i aquí Barcelona havia sigut un punt fort, l'any 2012 es crea la Unitat Trànsit, que l'Unitat Trànsit és el Servei de Promoció de la Salut de les Persones Trans a nivell català, en aquell moment impulsat per la Rosa Almirall i l'Eva Vela, i ho ha continuat la Rosa Almirall i un altre equip, que dona per primer cop la possibilitat que moltes persones que practicaven el travestisme tinguin accés a un context d'hormonació, de possibilitat d'experiència amb l'hormona, que bé sigui bioquímic o bé sigui amb el discurs que hi ha associat a l'hormona, aquestes persones el poder experimentar en un context de llibertat, de respecte als ritmes, de no haver de fer una carrera de feminitat o de masculinitat, i el poder com tenir aquesta experiència ja fora del que havia sigut una experiència molt patologitzadora i entorn una mirada molt rígida als trànsits, que era l'unitat de trastorns d'identitat de gènere a l'Hospital Clínic, al poder apropar-se a l'hormona, molta gent fa aquest pas d'experimentar, que és al mateix temps, no se sap què és abans, si l'ou o la gallina, no? Però que és al mateix temps el que els impulsa a començar un procés com a dones trans i al mateix temps a, per tant, expressar-se públicament i poder jugar des d'un lloc polític la seva identitat. Llavors, això coincideix amb que jo entro al club i coincideix amb que hi ha la Soraya Vega, que és una psicòloga que està fent uns processos que ara és la Unitat Trànsit i que fa uns processos d'acompanyament amb elles, terapèutic, que això també els dona moltes eines a nivell personal per empoderar-se i sortir a la llum. Llavors, tot aquest cúmul de factors fa que Infem hagi tingut com un procés d'evolució molt particular. Com la mirada, tu com creus que pot arribar a canviar la mirada del transfeminisme i tot i el crossdressing, com pot arribar a canviar la mirada que es veu la societat sobre tot aquest fenomen? Clar, una cosa és el transfeminisme, l'altra és el crossdressing, crec que són, que cada una té els seus matisos, però jo crec que una de les principals coses que posen amb dues, una experiència i l'altra una lluita articulada entorn al gènere i la sexualitat, és que posen sobre la taula, en primer lloc, per mi trenquen amb els propis marcs ontològics, no? La pròpia concepció de realitat, aquesta dicotomia en què vivim a Occident, d'home, dona, masculí, femení, no? Romp, o sigui, aporta ja no una lògica de continuïtat entre aquestes estructures que són duals, sinó que aporta una ruptura pròpiament en si a l'entendre que poden coexistir amb dues experiències al mateix temps que aquestes experiències són fluides. No? Això estava present en d'altres contextos sociohistòrics, territorials, etc. No? Cadascun amb els seus matisos. Però per mi
el crossdressing en concret, jo crec que a través del que s'hauria d'articular també les lluites per, o sigui, en contra de la discriminació per raó d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere, és que s'haurien de focalitzar molt més, ja no tant en lluites identitàries, sinó en lluites basades i centrades o que giren al voltant del cos, el desig i la sexualitat. En el moment que aglutinem experiències diverses sota paraigües identitaris, hi ha un risc, que és precisament tornar a caure, no, per explicar-ho fàcilment, en caixes on són posades en relació a criteris d'identitat. Les lluites identitàries tenen el seu pro i el seu contra. Per una banda, és cert que aglutinen experiències sota paraigües que troben nexes en comú, articulen lluites comunes i generen aliances per fer front davant d'una urgència política a què ens trobem en aquest context homofòbia i transfòbia que genera patiment, torno a repetir. Llavors, generar aliances és necessari. Però d'altra banda, també és cert que aglutinar aquestes experiències no deixa veure els matisos ni deixa veure els punts de desencontre a través dels quals també hem de treballar. Llavors, bueno. Arrel de la teva experiència en FEM, on com molt bé saps, moltes persones, jo mateixa, no?, com qualsevol altra dona trans, primer passem una etapa, no?, de la nostra vida, sobretot els que ja hem fet el canvi en edat adulta, no?, fem la transició, passem una etapa on que potser ens podríem qualificar totes, inclús dones trans, primer passem una etapa com de crossdressing, o, no?, perquè és com surts quan pots. Tu allà una mica has conegut, no?, a les dues, has conegut crossdress, has conegut dones trans. Creus que socialment costa encara més d'entendre una persona que es quedi en el crossdressing que una dona o noi trans? Jo crec que a nivell social no estem preparades, o sigui, no estem preparades. Ens hauríem de preparar per exercitar una mica el múscul com de la mirada. I amb això vull dir que per mi sí que sento que socialment és molt més fàcil comprendre un trànsit cap a un espai trans, entès cap a un nou lloc fixe, un nou lloc, un lloc que potser has portat tota la vida, però on et presentes de vell nou, no? Sí, per les persones, comprendre el fet trans, comprens que una persona transita d'un lloc cap a un altre, de manera contínua, de manera persistent i donant una lògica de continuïtat també al propi nom que es fa servir. Llavors, això, encara que costa d'ubicar, no? Perquè després, bueno, doncs si ets una dona trans, per què no t'operes, per què no sé què? Encara que costi ubicar, s'entén, perquè estem en una lògica temporal on el temps, a Occident, és comprès d'una manera unidireccional, contínua, lineal. No s'entén d'una manera cíclica com en d'altres societats, o d'una manera disruptiva. Llavors, el crossdressing aporta aquest, o sigui, fins i tot trenca la lògica temporal del temps, o sigui, la lògica temporal occidental. Per què? Perquè aporta una experiència que de manera constant és disruptiva, que de manera constant altera la lògica de continuïtat que hem après a tenir entorn al gènere. El fet trans, en un lloc o un altre, el fet crossdressing, és un anar i venir constant, en el fons una mica com la bisexualitat, no? amb grans trets. Que és, no es comprèn aquesta coexistència de tries en una lògica que és binòmica, que està gran els nois, està gran les noies. Ets home, ets dona. I no s'entén com una experiència fluida de totes aquestes realitats que al mateix temps no és. Per mi m'agrada molt parlar de, més enllà que purs anàlisis interseccionals en què s'entén que el ser dona negra, el ser dona pobra, s'entrecreuen aquests com vectors d'identitat d'una manera estàtica. Per mi el crossdressing m'ha ensenyat molt una cosa de les que parlen les teories dels ensemblatges, que es diu de Jasbir Puar o de Manuel de Landa, que és que com cada un dels criteris d'identitat o cada una d'aquestes lògiques d'identitat es modela en funció de les noves reconfiguracions que prenen cada espai i temps. És a dir, una persona crossdresser, no? Una persona crossdresser, no m'agrada parlar d'això, m'agrada parlar de pràctica, no? Però una persona que practica el crossdressing com a home es pot identificar com a heterosexual, però a l'hora de fer un trànsit com a dona, en aquest trànsit de gènere, hi ha també un trànsit
o també hi ha un desplaçament dels criteris de sexualitat amb què s'identifica. És a dir, de cop, moltes són dones que practiquen el crossdressing o dones, no? Però que els agraden les dones. Llavors, clar, la primera pregunta és, llavors jo què sóc? Sóc una dona lesbiana, no? De fet, moltes persones que practiquen el crossdressing primerament estan amb homes per veure com se senten, perquè entenen aquesta sexualitat com un element mediador de la pròpia identitat. A través de la relació eròtica sexual es media la construcció de la pròpia identitat. I diuen, bueno, sí, estic amb homes, sóc heterosexual, però no, en el fons m'agraden les dones, sóc lesbiana, torno a ser home i sóc heterosexual. O persones que han sigut gais que s'han llegit de manera femenina, clar, de cop fan un trànsit cap al ser dona com a crossdresser i continuen estant amb homes, llavors, de passar a ser gais, són dones heterosexuals, no? Llavors, cada un d'aquestes transicions modela de bell nou les altres, no? Moltes persones, perdona, i amb això acabo, com a homes heterosexuals, gent de classe mitja, classe alta, es sol vestir, sobretot en els primers moments del travestisme, sol vestir d'una manera glamurosa o d'una manera utilitzant sus mejores vestimentas. Però, en canvi, també n'hi ha moltes que es vesteixen, que fins i tot utilitzen la paraula choni de barrio, no? Amb una clara diferenciació entre el seu ser home, vestir-se, que siguin llegides com a homes de classe mitja alta, i en canvi els ser dones baixen un escalofó, al baixar la pròpia escalofó de la jerarquia social i sexual, baixen també aquest ser choni de barrio, amb aquest procés de diferenciació social, pròpiament de classe social. Segur que serem totes molt més felices el dia que ens deixem d'etiquetar i de voler, estipular-nos en un lloc, no? Del fer el documental, quina experiència has tingut durant la realització i la difusió? Ha sigut ben acollit a l'hora de voler difondre'l, presentar-lo? Què has viscut en aquest? És una pregunta una mica àmplia, eh? Sí, bueno... És molt àmplia. El què? I no sabria per on començar, la veritat. Sí, clar, jo m'he trobat, jo sóc educadora social, sóc antropòloga i doctora en antropologia, i de com em trobo fent un documental, fent la direcció, la realització, la producció, la distribució, i és una. Ha sigut un màster avançat en cinema, ha sigut realment un aprendre a cada pas quin és el nou pas i no poder tenir una perspectiva global del projecte, perquè cada pas, ja et dic, ja en tenia prou a entendre com es feia el mateix pas. Però sí que haig de dir que, primera, he comptat amb un equip humà a nivell de persones que surten al documental que m'ho han posat molt fàcil per la tria. Dues, he comptat amb un equip a nivell de producció, a nivell, sobretot, bueno, doncs persones que m'han acompanyat com la Laia Manresa, amb el guió, muntadores com la Núria Esquerra, l'Andrea Coratxan, fotògrafes com la Mar Llop, persones que realment han donat gent vinculada al món del cinema català, no? Com és el cas de la Laia Manresa i de la Núria Esquerra, que m'han donat un nivell de professionalitat molt més alt en aquest projecte. Ara bé, mai a la vida m'hagués imaginat que això hagués arribat on ha arribat. Realment, no? I sé que és una de les teves preguntes, cap a on va, com està tenint d'acollida, realment aquest documental, i ja m'avanço a la pregunta, aquest documental... A nivell de festivals internacionals ha costat molt més del que m'esperava. De fet, em pensava que seria una cosa semi-ràpida dins uns límits temporals, però ha sigut una cosa molt lenta i que just ara com s'està consolidant el circuit de festivals internacionals. TV3 va ser una lluita, ha sigut una superlluita perquè sortís, i per sort la nova directora del programa, la Montse Armengou, va fer l'aposta per aquest documental, i llavors va ser la lluita sobre el tall, que això sempre passa a televisió, i ha reduït 30 minuts aquest documental amb la mutilació personal que implica d'un fill, d'una filla, però allà està, no? Millor o pitjor, però allò ha quedat. I el que està tenint molt, molt, molt bona acollida és ha circulat ja per 40 municipis catalans, i sempre hi hem anat a presentar-lo, majoritàriament, en el 90% dels casos, i sobretot té molt bona acollida entre el públic. La gent es queda molt sorpresa, la gent es queda amb un dolç gust de boca, i jo crec que tothom es queda com molt... O sigui, la gent
rep amb molt bona acollida el documental. Bueno, el fet aquest, no, com deies, de que encara que hagi costat i la lluita que, no, de mutilar el fill o filla que deies, no, per presentar-lo així a una cadena, no, de, i a màxima audiència, amb un horari... No, que creus que aconseguirem... Bueno, o que la societat té ganes com d'aprendre, tenen ganes d'ensenyar les televisions una mica, d'ampliar la mirada. Esperes algo de dir que serveixi, no? De transmetre tot el que tu també has rebut, no? De mentre feies aquest documental amb les persones que dius que t'has trobat, que pugui arribar aquest missatge de potser de normalitat, no? I de que tots aquests secrets i tabús no siguin vistos, no? Tant com una gent estranya que mira el que fan, no? Aquí a Aquelarres, persones normals que simplement viuen les seves sexualitats o identitats a la seva manera, i esperes que arribi algun missatge així aprofitant un canal, no? Com TV3 a màxima audiència. Jo crec que cada acció que fem cada una de nosaltres, el que esperem és aportar un gra de sorra en aquesta lluita que és urgent. Per mi sí que és... O sigui, simplement penso, no? Simplement l'empoderament que hi ha per les persones, amb que això, o sigui, l'empoderament vull dir la seguretat en si mateixes, que genera el fet de dir... Això es posa sobre la taula, això està a debat polític i això es veurà per primer cop. O sigui, jo crec que té un doble impacte, un a nivell molt micro de l'experiència íntima de les persones i un a nivell molt macro a nivell de debat polític. Jo intentaré aportar el granet de sorra i estic treballant per aportar-lo al màxim. Però no sé fins on arribarà, haig de ser sincera. A nivell d'experiències micros, aquest documental jo ja sé que està servint com una eina de visibilització de cara a un judici per divorci, de l'experiència més micro, a una eina d'empoderament d'una mare trans davant dels seus fills, d'ella sortir a televisió. Des d'aquestes experiències per mi són super indispensables a una experiència de posar sobre la taula un debat polític. Tenim una llei, que és la llei 11/2014, en què és una llei que incorpora per primer cop el concepte expressió de gènere, sortint del binomi jurídic identitat sexual o identitat de gènere orientació sexual, i que posa per primer cop sobre la taula el dret sobre el cos, sobre la presentació i la representació del cos. Que estigui avui en dia l'expressió de gènere en el cos de la llei 11/2014 ha sigut un èxit ben fet, perquè són tot un seguit d'esmenes a una proposta de llei que nosaltres vam fer arribar al fiscal Miguel Ángel Aguilar, el fiscal provincial de delictes d'odi i discriminació, i que ell, en nom d'Enfem, porta al Parlament fent aquesta esmena que s'introdueixi sempre l'expressió de gènere, que era una cosa que en jurisprudència internacional ja existeix. Llavors, simplement aquesta petita abstenció ha sigut radical, perquè avui en dia totes les entitats, tot el món polític, les tècniques, parlin de la paraula expressió de gènere, que fins al moment se'n sentia parlar ben poc. O poca gent dins el món, potser acadèmic sí, però no se'n parlava. Llavors, bueno, jo crec que aquest documental serà un granet més de sorra, serà una eina pedagògica, o vull que sigui una eina pedagògica, i la meva intenció i pel que treballo és perquè posi sobre la taula un debat polític que és superurgent. I que és, torno a dir, que existeix una urgència política en aquest context d'homofòbia i transfòbia en què vivim, que requereix d'una situació i d'unes aliances excepcionals entre administració i institucions, entre entitats tercer sector i entre empreses i persones i moviments i activismes, que si no tenim aquestes aliances entre nosaltres, sortint dels... O sigui, encara que tinguem en compte els matisos, necessitem transcendir una mica més enllà per fer front de manera urgent al tema, no? Doncs molt bé. Jo personalment crec que més que un granet de sorra ens has fotut una pelada a sobre, segur que molt bona, i bueno, doncs si no vols afegir res més en concret, de donar-te les gràcies per transmetre'ns aquí a l'entrevista a IDEM-TV, i molta sort. Recordeu, dimarts 23 d'octubre, el programa Sense Ficció, a les 21:55 a TV3, i després uns dies més a TV3 a la carta podrem seguir disfrutant d'aquest gran documental
que ha sorgit aquí amb la teva empenta i l'ajuda d'altra gent. Merci a vosaltres i a persones com tu, que si no, no seria possible aquest docu. Sí, que merci. Merci, Alba.